La música deixa de sonar i això està I per obrir foc en la plaça d'Ispsa. Porten 34 anys acompanyant-vos en la plaça, dels quals 32 porten fent-ho el dia 1. Benvinguts, amics de la pirotècnia Penyarroja de la Vall d'Uxó. Senyor pirotècnic, pot començar la mascleta.
Quina barbaritat valenciana!